Primer va ser la dimissió d'Iván Espinosa de los Monteros, que ni tan sols va recollir la seva acta de diputat. I després, la renúncia de qui havia d'ocupar el seu escó, Juan Luis Stingman. Aquests moviments dibuixen una crisi interna a Vox després de perdre 500.000 de vots a les passades eleccions. Una crisi que el seu secretari general, Ignacio Garriga, nega rotundament. Iván ha decidido irse por motivos familiares y personales, como él mismo manifestó en la comparecencia ante la prensa. Pero una vez más, tenemos que sufrir una campaña de manipulación de sus palabras y de mentiras sobre lo que él dijo. No és la primera crisi forta que viu el partit d'extrema dreta. L'any passat va fer front a la sorollosa sortida de la llavors portaveu al Congrés, Macarena Olona, i Javier Ortega Smith va ser substituït per Ignacio Garriga com a secretari general. Ara, la dimissió d'Espinosa, de perfil ultraliberal, s'ha interpretat com un xoc amb la direcció d'Ignacio Garriga i Jorge Buxadé, representants de l'ala més ultracatòlica del partit. Però, segons els experts, es tracta més de pugnes pel poder d'un sector que de discrepàncies ideològiques. No és una lluita, com s'ha dit, entre falangistes com el Buxadé amb ultraliberals com Espinosa de los Monteros, sinó és una lluita pel poder. S'aparta Ortega Smith i es nomena Ignacio Garriga de secretari general. Inicialment creiem que era un secretari general de palla, però finalment ell ha fet un tàndem amb Buxadé, que són dues persones de l'Opus Dei molt unides, i amb aquesta manera de funcionar autoritària